Doncs imagina't, no? Una felicitat molt gran, una felicitat immensa, no? Segueixo vinculat al club fins al 2026 i ja et dic, molt content. Des del primer moment la meva intenció era, i per part del club jo crec que també era arribar a un acord, per fi arribat, i què millor manera que fer-ho aquí, a casa, amb la meva gent, envoltat d'un club que m'ho ha donat tot, que em va fer complir un somni, que és el de debutar a l'Elit, que em fa complir un altre somni, no? Que és seguir molts més anys aquí, i la veritat que em sento molt orgullós, molt valorat i sobretot feliç per mi, pels meus, per la meva família, no? També, que són els causants de que això hagi passat avui en dia, no? Perquè al final sempre han estat allà acompanyant-me dia a dia, el meu representant, no? Horacio, per haver arribat amb el club a aquest acord, no? I sobretot a tota l'entitat, al club, a Quique, a la directiva, a tots els meus companys, al míster, al cos tècnic, la veritat que només tinc paraules d'agraïment, també a l'afició, no? Que al final, els hi dec molt, crec que em tenen una estima molt gran i jo a ells, i així ho veig reflectit sempre a la gespa, i ja et dic, moment de felicitat i de disfrutar, no? Sí, et venen moltes coses al cap, no? En molts moments, sobretot, ahir estava parlant amb els meus pares, no? Al final hem passat molt, no? Des de patint, lluitant, no? Per un somni, infinitat de moments durs, complicats, no? Moments en què pensaves que poder no aconseguies el teu somni, perquè lògicament està ple de pedres pel camí, està ple de dificultats, però veia també fotografies de quan jugava aquí a la base, al final són molts anys aquí, no? Mamant el que és el club, mamant el que és l'ADN gironí, i poder fer aquesta transició des de ben jove fins a arribar al primer equip i poder viure el que estic visquent i gaudir-ho d'aquesta forma, doncs és algo màgic, és molt màgic, i ja et dic, estic molt, molt, molt feliç. El més gran que pot suposar per un gironí que ve des de baix, no? que ha vingut molts moments aquí des de petit a veure el Girona, animar el Girona des de la grada i poder fer petits passets, no? Com és el de debutar, seguir creixent com a jugador, seguir madurant i jugar tants anys aquí, doncs és algo increïble, i sobretot arribar, doncs, per mi és el màxim, no? Poder portar aquell braçalet, la veritat que serà un dia que mai oblidaré, que és el reflex de molts moments passats i de molt d'esforç i sacrifici, i ja et dic, el fet de sentir aquell braçalet en el braç i poder, al final el meu debut va ser allà al Bernabéu, doncs és algo encara que també li suma molt, molt d'èmfasi, no? I al final, feliç, ojalà siguin molts moments més així, no? Moltes més participacions amb l'equip i seguir disfrutant i amb els companys i amb tota la gent de Girona, que al final és a lo que vinc i a lo que vull fer en el futur, no? Sí, mentalment t'ajuden moltíssim, et fan valorar moltíssimes coses, no? Per petites que siguin, i va ser un primer any, no? En el meu debut, crec que molt bo, no? Vaig demostrar un bon rendiment, però en aquell estiu, després de la primera temporada, va aparèixer la lesió, que va ser una lesió molt dura, d'un any de molt de patiment, moltes hores al darrere recuperant, però vaig tenir la sort, no? I tenim la sort aquí en el club, que tenim una estructura, sobretot mèdica, i en quant a organització i tot, que fa que els jugadors ens recuperem de la millor manera, i després necessites, doncs, un any, o necessites un temps, uns mesos d'intentar trobar la teva forma, intentar trobar el teu millor moment, i així vaig fer, vaig treballar per tal d'arribar a la meva millor versió, no? I ara, en el dia d'avui, crec que això ja ho he superat, no? Que estic en perfectes condicions, que crec que també he canviat, no? en quant a maduresa, mentalitat dins del camp, estic molt més tranquil a l'hora de competir, no? I crec que això es demostra i es veu reflectit, no? I lògicament espero
com hem fet amb aquesta renovació, però estar molts més anys aquí i poder seguir creixent, que al final em queda millora, però crec que cada vegada sóc millor jugador i bueno, agrair al club perquè gràcies a ells doncs sóc el jugador que sóc avui en dia. No? Doncs bé, veig l'equip molt fort, competint a un nivell molt alt, veig molta il·lusió al vestuari, molta il·lusió bueno, en el que em transmet el míster, no? I bueno, intentem doncs, aprendre dia a dia, intentar assolir tots els conceptes que treballem als entrenaments i crec que s'està veient reflectit a la gespa. La veritat que tenim un futbol molt alegre, que, bueno, que molta gent dins del futbol parla meravelles del Girona i crec que estem en una dinàmica positiva, no? Crec que podem competir ara mateix contra tots els rivals de la Lliga. Ho hem demostrat aquesta primera volta i bueno, això hem d'acabar-ho definint en resultats positius, en anar sumant mica en mica els tres punts, que crec que, bueno, que està arribant ja ho estem aconseguint. Crec que arribarem moltes més alegries i ojalà seguim així, perquè bueno, això vol dir que el Girona seguirà molts més anys en primera, que seguirem disfrutant afició i jugadors i bueno, tota la gent que treballa al club molts més anys aquí i a l'elit, no? I bueno, veig l'equip doncs, de la millor manera, no? Ara mateix.